Estem molt contents que ens hagin convidat els dels carrers Argenters i mirarem de cantar una sèrie de cançons al nostre director Manel, que ho ha seleccionat, unes cançons molt boniques que són de Nadal per celebrar aquestes festes i també cançons de bressol. Per tant, esperem que us passeu una estona agradable amb nosaltres. Gràcies. I que no fem ploure. Començarem per un parell de cançons d'una sèrie que va fer el Manel Oltra de Nadal, la sèrie que farem un parell. La primera és una popular de Mallorca, No ni no. Dormiu, bon Jesuset, popular alemana.